Gràcies, presidenta. Avanço el nostre vot favorable en aquesta moció. Estem plenament d'acord i, a més, ens permet també la presentació de la moció poder explicar precisament en què estem treballant en aquests aspectes des de l'oficina del Pla Jove de la Diputació. Perquè ja fa temps, ja fa pràcticament un any, que vam veure la necessitat de poder treballar en la línia que ara recull aquesta moció i ja es va contactar tant a nivell del Govern d'Espanya com a nivell del Govern de Catalunya, amb les persones responsables i amb els organismes també responsables, per tirar endavant amb aquestes activitats, amb aquest foment i amb aquesta difusió del cos europeu de solidaritat. El que sí que ens va quedar molt clar és que la competència en aquest àmbit la té el Govern de la Generalitat i, per tant, això ha quedat en aquest punt que ara una altra vegada impulsarem mitjançant la direcció competent i responsable del Govern de la Generalitat puguem tirar endavant el que ara ens estem comprometent en aquesta moció. Efectivament, això ho farem i ho farem a més, que crec que cal recordar-lo, en un any molt especial perquè el 2022 ha estat declarat l'any europeu de la joventut i, per tant, iniciatives com aquesta també ens ajuden a poder difondre els valors que crec que han d'impregnar el dia a dia de les generacions futures i especialment de l'Europa en què vivim. Per tant, escolta'm, no podem estar més d'acord, s'havien fet les passes, ara cal intensificar-les i, per tant, el nostre vot favorable a la moció.